És gairebé l'única imatge que hem enregistrat avui de l'espai, que ocuparà un pessebre intrigant que no vol descobrir el seu eix temàtic fins que, lentament, les figures creades per artistes continentals diversos prenguin forma al Pinar del Perruquet. I que tingui alguna cosa a veure amb l'aigua no és pas una broma, aprofitant el mal temps d'aquesta setmana. Podria ser, sí. Que l'aigua tingués a veure amb el disseny d'aquest any. Com que som gent de diferents països i que estem ubicats a molts quilòmetres els uns dels altres, anem enviant idees per WhatsApp i finalment doncs, en decidim una. T'apropes allí a veure alguna cosa que no és cada any el mateix, no? I el fet de que sigui innovador, que cada any és diferencial, doncs realment aporta, no?, un valor afegit que no només la gent d'aquí, sinó de fora, doncs, ens pugui venir a visitar. Seran 280 metres cúbics de sorra i 220 metres quadrats ocupats per un pessebre que no tan sols es dissenya amb arena, sinó també amb paper i llapis. Perquè la primera sessió de treball no ha començat a tocar de la platja, sinó a una cafeteria per culpa de la pluja. Ells i elles gesten els esbossos, la base per tot seguit, donar forma a la matèria primera i unificar-la a partir d'una mateixa línia creativa. Des d'ahir venimos a mirar la plaça i a intentar l'arena. Y la arena me parece muy buena, es muy buena, es muy fuerte, está bien compactada, creo, entonces vamos a hacer un buen trabajo. El pressupost de contractació del pessebre de sorra de la Pineda va ascendir als 180.000 euros, una obra que serà per 20 anys el gran atractiu del Nadal a Vilaseca, estable al Pinar del Perruquet fins al 6 de gener.